El primer equip del club de futbol Parets va empatar a 0 contra el líder, tot i que ara el líder és l'Argentona, però que fins ara era el líder era el Sant Joan de Montcada, un dels favorits per aconseguir l'ascens, que ha començat també molt bé, que demostra un equip molt dur, molt experimentat, però Parets va tenir opcions de guanyar el partit i les va desaprofitar. Bon partit el que es va veure al camp municipal Josep Saguer, un partit del qual ens en parlava el seu entrenador, l'entrenador del Parets, Viriato Álvarez. Viri. Sí, potser avui era un partit que ha sigut un partit igualat, un partit de nivell, però potser sí, si algun equip hauria d'haver guanyat, potser hem sigut nosaltres. Hem tingut allà dues molt clares. Ells han tingut les seves aproximacions, però tampoc han tingut moltes, No, la primera part ha sigut molt bona. Sí que és cert que ells han tingut alguna acció en la que han pogut fer o més perill o acció de... Sí, han tingut un parell de finalitzacions i nosaltres hem tingut les nostres i la primera part crec que hem posat al joc i sortíem contents al descans i pensàvem que la segona part, si seguíem així, seria nostra, perquè al final ells són un equip que estan acostumats a camp petits, equip més veterà que el nostre, i les cames pesarien, i crec que ha sigut així, però sí que és cert que al començament de la segona part, on hem estat molt bé i hem tingut l'opció d'avançar-nos en un parell de cops, no ho han fet i hi ha hagut una reacció per part d'ells on ells han tingut segurament un quart d'hora molt bo i ens han reculat i llavors hem hagut de fer algun canvi i crec que ja el tram final era una mica partit obert, però semblava que les accions de més perill podrien anar per part nostra, perquè crec que dintre d'aquest partit obert que hi havia el controlàvem nosaltres una mica més que ells. Content pel punt, però sí que és cert que queda aquest regust de poder haver guanyat i fer 3 punts i escurçar la diferència amb el primer, però seguim sumant i ja està, ja està, un bon punt i hem de fer-ho bo la setmana vinent guanyar la Torrella. Sí, està clar que ells al seu camp serà més difícil que en el dia d'avui per les dimensions i per l'entorn i per l'estil de joc que tenen, però sí que és cert que és un equip molt dur, que va al límit en tot, però a més té bons jugadors. Té molt bons jugadors i no només amb l'altre fan punts i van primers, sinó que a més són bon equip. Sí, potser ens hem escalfat una mica la banqueta a la segona part perquè potser la segona part han sigut permissius als àrbitres i no han tret la targeta una mica més aviat, perquè crec que amb els centrals amb grogues del minut 20, 15, 30 o 60 hagués sigut diferent. Al final el central dret ha sigut a partir del 80 i l'expulsió de Mantini ha sigut el descompte. Llavors, s'ha afavorit el no haver tret la groga abans. Això és el que deia Viri, també vam parlar amb l'entrenador del Sant Joan, Daniel Sánchez. Un partido competitivo, disputado. La primera parte han tenido ellos el control del juego, en la segunda parte hemos mejorado cositas y hemos tenido alguna ocasión más que ellos, creo. Y un buen resultado aquí en el campo de Parets. Un campo difícil para vosotros, ¿no? Sí, al final siempre salir fuera son campos complicados y puntuar aquí, que ellos tienen un buen equipo, está bien. Pero vosotros estáis muy fuertes este año, ¿eh? Ahí vamos, estamos compitiendo, intentando al final lo que se nos quedó a medias el año pasado y en el camino estamos, pero que queda mucho, muy largo esto y hay que seguir y un empatito está bien. També vam parlar amb el segon del Parets, el segon entrenador, en Raül. Sí, sobretot a la segona part al descans ho hem parlat, que ells segurament físicament baixaven una mica el ritme, havíem de pujar dos passes més endavant al ritme amb la pilota i l'hem tinguda la segona part, sense porter, ha sigut una llàstima. Després hem tingut 2 o 3 jugades més, als últims minuts hem arribat amb més cames, però és el líder, competeix molt bé, sap molt bé el que juga i un empat que l'haurem de fer bo la setmana que ve. Què tal aquí? Tu és el teu primer any aquí a Parets? Jo l'any passat portava el juvenil i el Viri em va cridar per donar-li un cop de mà i molt agraït, a treballar, a estar el més a dalt possible i
i a picar pedra. Un Parets que va jugar amb Víctor Vilarrasa, Sergi Llamaneras, Marc Arroyo, Carlos Gallego, Alexandre Aznar, Daniel Rodríguez, Edgar Fernández, Raúl Cosidó, Marc Grau, Mamadou Buhari Touré i Jordi Sánchez. També van jugar Héctor Tejero, Carles Fofana i Pedrolino Macuba. Per part del Sant Joan, Roger Garcia, Joshua, Eric Pérez, Carlos Martínez, Óscar Reche, Mustafa, Óscar Muñoz, Omar Valde, Hugo Ruiz, Juan Pablo Amantini, que va ser expulsat al final, i Daniel Hernández. A més de jugar José González, Alex Osorio, Galdaric Hugué, Víctor Pérez i també, en aquest cas, Ricardo Cortés. Al final, com dèiem, 0-0, parlàvem també, en aquest cas, amb el defensa del Parets, a Gallego. Sí, nos merecemos más, hemos fallado ocasiones muy claras, ellos también han tenido, ha sido un partido de idas y vueltas, al final se ha vuelto loco, se ha abierto y los dos podíamos haber ganado, merecíamos un poco más yo creo, pero bueno, el fútbol es así, a veces se gana, a veces se pierde y hemos luchado hasta el final, tío. Rascan, aquí apretan, sí, parecían los locales ellos hoy, sí que es verdad, pero bueno, aquí apretan, este equipo aprieta mucho, va primero, es un buen equipo, pero hemos competido muy bien, como tú dices, merecíamos un poco más quizás, pero el fútbol es así. Marc Arroyo també ens en parlava. Jo crec que també, al final la primera part sí que ha estat potser una miqueta més igualada, hem tingut una miqueta més de pilota, sobretot la segona part sí que hem començat molt bé, hem tingut els primers 15 minuts dos oportunitats molt clares que hem de ficar per poder portar aquest partit, però bueno, molt bon treball de l'equip i a continuar. Ja sabeu que era com era aquest equip molt veterà i que sap el que juga, no? Sí, un equip al final molt contundent, molt fort, que al final juguen molt bé a el que ells saben i bueno, ells també han tingut les seves oportunitats, ens han tancat durant 10 minutets a l'àrea i bueno, ja està. Víctor Vilarrasa, el porter del Parets, també ens en parlava. Sí, penso que l'equip ha fet un partit molt complet, ha estat molt bé, però bueno, sabem que és un rival molt dur, sabíem les seves debilitats, també les seves fortaleses, crec que ha sigut un partit molt igualat, on ells també han tingut alguna opció per guanyar, però sí crec que han tingut dues opcions sobretot molt clares, que si haguéssim estat encertats a l'àrea segurament haguessin tret els 3 punts. Tampoc has tingut excessiva feina, però sí que en algun moment has tingut que intervenir, Sí, no molt treball, crec que l'equip ha defensat força bé, sí que han tingut potser la primera part un remat de l'Òscar que estava sola petita, que podia ser una miqueta més perillós, les meves accions tampoc han sigut molt perilloses. Penso que al final l'equip ha defensat bé, un equip que ataca molt bé l'àrea amb molta gent i hem d'estar contents, evidentment volíem 3 punts, estem a casa, l'últim partit aquí vam perdre contra el Joventut Lloret i crec que l'equip volia els 3, però bueno, això serà molt llarg, és qüestió d'anar sumant i crec que l'equip està en bona dinàmica i hem de seguir. O dones per a gol, al punt? Bueno, jo donaria més vols 3, segur, però bueno, al final crec que no ens podem retreure res, un equip que al final porta 25 punts i és per alguna cosa, o 22, perdó, i és per alguna cosa, perquè fan les coses bé, un equip competitiu, amb jugadors que han jugat en categories molt altes, i bueno, donaria millors 3, però és un punt, seguim sumant i la setmana que ve tenim una altra guerra el diumenge i ja pels 3. Edgar Fernández, jugador del Parets, també ens en parlava. Sí, yo pienso lo mismo, sobre todo en la primera parte que hemos tenido mucho más control que ellos, llegábamos más al área que ellos. Ellos sí que es verdad que han tenido ocasiones así sueltas, pero con balón la verdad que nosotros hemos creado mucho más que ellos. Luego en la segunda parte sí que es verdad que hemos ido un poco más hacia atrás, ellos han tenido un poco más el balón, sí que es verdad que ha costado más, pero ocasiones hemos seguido teniendo. No, muy bien, sí, en líneas generales muy bien, siempre hay cosas a mejorar, pero el grupo se está haciendo cada vez más compacto y vamos obteniendo las ideas que queremos aplicar y la verdad que en líneas generales muy bien. També va jugar en Carles Fofana, que venia d'una lesió. Sí, la veritat que hem estat apretant i ha costat, gent dura, però bueno, al final empat, un punt i continuem allà dalt. Tu has jugat els últims minuts, crec que vens una lesió, Sí, una lesió a 3 mesos quasi i bueno... Com estàs? Bé, tot bé. Apretant, tornant aquí un partit dur, posant-me a prova, la veritat que bé. Com t'han acollit aquí? D'on venies tu? Jo venia de Martorelles. Ah, vale. Sí. I què, com t'han acollit aquí? Hòstia, increïble. Parlant-me pel grup ja un mes i felicitant-me per la primera convocatòria i tots felicitant-me pel partit de tornar a una lesió i superbé aquest equip. Què pots aportar aquí, a Parets? Jo crec que una mica de física a dalt també i espero que molts gols. O en Parri. Bueno, sí que és veritat que era un partit molt complicat, ells és un rival dur que saben el que fan amb i sense pilota. Crec que ja la setmana passada vam fer un pas endavant amb pilota nosaltres, el que passa que ens falta decidir els últims metres, prendre aquesta bona decisió i jo crec que si això hagués estat bé, segurament ens ho haguéssim endut.
El preparador físic del Parets, en Ferran Montes, també valorava el partit. Sí, la veritat que molt bé, encara ens falta millorar, sempre intentem buscar la perfecció i el màxim rendiment, però bé, molt bé respecte a altres jornades i davant un molt bon equip. I a més, un equip físicament molt fort, eh? Sí, molt poderosos ells, hem hagut d'agafar més espai, aprofitar una miqueta el nostre camp i crec que hem tret avantatge a moltes accions en aquest sentit. Sí, la veritat que sí, encara queda molt, però estem competint contra els grans, estem lluitant i sí, la veritat que anem molt bé, però ens hem de mantenir, que és lo difícil. La resta de la jornada: Juventus Lloret 1, Argentona 3, Roses 0, Tossa 3, Torelló 2, Montcada 0, Can Giver 2, Torroella 3, Parets 0, Sant Joan de Montcada 0, Castellà 1, Mollet 1, Caldes 0, Bescanó 0 i Banyoles 1, Granollers 0. A la classificació, líder l'Argentona amb 24 punts, 23 el Sant Joan, 18 el Parets, 16 el Granollers i el Can Givert. Propera jornada, que serà ja la número 11, amb els següents partits: Granollers, Caldes, Bescanó, Juventus, Roses, Torelló, Argentona, Can Givert, Montcada, Castellà, Mollet, Banyoles, Tossa, Sant Joan de Montcada i Torroella, Parets, partit que juga diumenge a 2:45 de la tarda.